Aquest rellotge serveix per a viatjar en el temps. 2. Cada un cert temps es teletransportareu. 3. Advertència. No el trenqueu, que és un regal únic. Que guai! I en pensar... Per a què servirà aquest botó? Per primera vegada, els xiquets es transportaren a un lloc desconegut. Culi, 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 culi,